hem tornat un altre cop a la rutina, que hem acabat les vacances, que tornem a estar amb el dia a dia, és bo que comencem a fer o plantejar-nos de fer una dieta equilibrada, saludable i molt variada. Per aconseguir això no hi poden faltar els 6 grups d'aliments imprescindibles, que són, en primer lloc, la verdura, que n'hauríem de menjar 2 cops al dia, dinar i sopar. Si pogués ser una crua i una cuita seria l'ideal. Després tindríem el grup de la fruita, que l'ideal seria menjar-ne 3 peces cada dia. Si és amb pell ben neta, millor, perquè ens aportaria un extra de fibra. I després tindríem el grup dels cereals i les fècules, on tindríem la patata, l'arròs, les llegums, el pa i la pasta, i aquest grup, d'acord, tindríem que també tenir-lo 3 cops al dia, el que seria esmorzar, dinar i sopar, per exemple, i tot el que puguem també intercanviar per comptes de fer-lo refinat fos integral, doncs també molt millor. Després aniríem al grup de les proteïnes, que aquí tenim el que és la carn, el peix, els ous i els embotits. Aquí l'únic que podríem dir d'alguna manera és que hauríem d'intentar potenciar més el consum de peix que no pas el de carn, i que dintre de les carns potenciar més aquelles que són blanques que no de les vermelles. I els embotits deixar per més esporàdic i més extra els embotits greixosos. Després tindríem el grup dels làctics, que tenim les llets, els iogurts, qualsevol postre làctic i els formatges. Aquí què hauríem de tenir en compte? Home, doncs que de consum habitual intentar fer llets semidesnatades o desnatades, els iogurts que no sempre siguin molt cremosos i ensucrats, i els formatges, doncs home, d'aquell que sigui de consum molt habitual, doncs que no siguin sempre molt forts, que no siguin dels curats, sinó deixar més aviat els tendres o els semicurats. I després els postres làctics, doncs deixar-los també de forma més puntual. Els greixos, què podríem dir dels greixos? Doncs amb els greixos potenciar sobretot el consum d'oli d'oliva, verge extra si pogués ser, i deixar els que són d'origen animal, com poden ser les mantequilles, les margarines, les cremes de llet, doncs per ocasions molt més esporàdiques i puntuals. Fruits secs, home, doncs un grapadet cada setmana, inclús cada dia, per a aquelles persones que puguin i tinguin accessible, doncs avellanes, nous i ametlles, doncs també seria un aliment adequat a posar dintre de la dieta. Què deixaríem per dies de festa, per dies ocasionals? Doncs tots aquells aliments molt rics en sucres i greixos, com poden ser bolleries, com poden ser aliments precuinats, com poden ser begudes ensucrades, com poden ser sucres refinats, xocolates, coses d'aquestes que moltes vegades anem picant al dia a dia i que hauríem de deixar més esporàdicament. Per acabar, què us podríem dir? Doncs que la nostra unitat de nutrició està aquí a l'hospital, que està disposada a ajudar-vos en qualsevol dubte que tingueu.